Soc l'Àngela, ja molts em coneixeu. Aprofito per ensenyar-vos la nova exposició que tenim a la sala infantil. Ja sabeu, aquesta que sempre proposem temes. Doncs el tema que us posem ara es diu Lectures per la llar. I és que, com podeu veure, jo no sé vosaltres, però a mi m'encanta quan arriba aquest fred d'hivern agafar un bon llibre, una bona manteta i llegir a casa. De fet, ara, de tots els llibres que tinc a l'exposició, he volgut agafar aquest per recomanar-vos-el. Són contes del Michael Ende, l'escriptor de la Història interminable o de Momo, i m'agrada molt perquè quan era petita llegia molt el Michael Ende. De fet, aquest és xulíssim perquè ens proposa 3 contes. En Filemó Replex, que és d'un insecte, La parsimònia tranquil·la, que és d'una tortuga, i en Humbert Clatell gruixut, que és d'un rinoceront. De fet, tots els llibres de la biblioteca són genials, i si els podeu mirar amb el fred que fa a fora i vosaltres ben calentonets a casa, segur que teniu molt bona lectura.